bonsoir, buonasera, good afternoon. El papa Francesc ens diu que siguem una església samaritana a prop de la gent, enmig de la gent. Yo le canto a sus volcanes, a sus praderas de flores, que son como talismanes del amor de mis amores. Paquita, Paquita, mi corazón no será. Cap a la vall del Pirineu, bones serrats llevant del mar, sobre una plana riallera, és l'Empordà. Quan sentiu parlar d'Àfrica, fácilmente nos suggereix guerra y pobreza. Si América Latina se abre al Evangelio, no cederá el espíritu de división y llegará la paz. El amor cristiano no tiene condiciones, sino que se ofrece gratuitamente. Què n'estem fent de l'herència de pau que ens han deixat els nostres pares? Celebrem la segona etapa del Congrés Internacional de Pastoral de les Grans Ciutats per ajudar a una millor presència de l'Església en les grans concentracions urbanes del món.